Quan et falta algú en la vida i potser siga viure-la, quan cap tireta pot cicatrizar eixa ferida, quan et falta el que necessites i tens el que no vols, quan el que abans eren alegries es transformen en plors. Somriu que la vida és breu, cal seguir de peu, descalços sobre la neu, rebutjant el foc, omplint el cendrer, per tindre pres pulmons però buit el cor, ara no sóc res. Venim em va sorprendre amb el millor regal que mai m'han fet, el temps me l'arrabatar com si es tractara d'un xoguet, un piano melancòlic, un individu alcohòlic, una causa per empinar el colze és algo únic. L'enyorança no entén de puntualitat, és lliure, així que no et preocupes si de sobte deixe de somriure. No és bipolaritat, és botxeria, per no trobar si no és en tu el motiu per viure. Sang al pany per les ferides del present, pot sonar dolent però un any són molts anys. En aquest moment estic absent o sent, no puc dir que estic bé, seria un engany. Si vereu com està el meu cap a hores d'ara, la ressaca és mala, em demanaríeu que parara de l'escriptori directe a l'hospital. I és que ja no tinc sang, només THC i Valentines. L'escassesa de recolzament comporta confiança, l'existència és una puta ballarina i sí que dansa. Tinc papers a la cartera però cap bitllet, no hi ha planificació, tot és un pensat i fet. Coordinem-nos com la lluna i el sol, follem-nos desitjos impensables al bressol. I és que tot canvia, qui et parlava ara et dona l'esquena, així que no em digues que no és possible canviar de sistema. Camine fent-me idees pels camins d'aquesta jungla, ja no existeix la calma, no em queda ninguna ungla. Intentat descriure aquestes hores de la nit, el cap és núvols combatint l'enyorança al llit. El meu cervell està cobert de fum, la tela que em separa de tu que ara estàs lluny. Escric mentre amenaça la paret amb el puny, reconstruint el món fora de l'horari diurn. Necessites suar el teu cos, una carícia, el teu conill no sols col·loca, també vicia. Repassi amb el dit el teu contorn a les fotos sense deixar-me cap ratlla, com un lloc que a un mono em sent con l'àvia esperant la fi dels seus dies, com aquells que no troben raons que alegren les seues vides, perquè el més dur sempre li passa al més feble, aquell que preferís repartir molt abans que rebre. Continue pensant que no es mereixem aquesta tristor, sinó besos mossos grossos plens d'estima i calor, la vida que transmet una flor a la primavera, les fulles caient sobre el sol mullat a la tardor, estacions de temps canviant, sempre temporals, a fort de que el meu estat d'ànim no trobe final. Vull tornar a somriure, a ser fort, però necessito ajuda d'uns llavis que no tinguen por. Poden sobrar paraules però mai sobra l'amor, creixent com arbres entre contaminació i cables. No cal parlar quan els teus ulls són bons oradors, quan amb la mirada fixa la nostra història narres. La tinta del boli s'acaba, la llum s'apaga, recorde veure la primera volta se'm caigué la bava. Soc Alibaba que pel desert cavalca, solitari per la vida, trobant-te a faltar.